Bon dia, sóc Juan i sóc de Tavernes i vinc a dir-vos que jo estava molt mal de l'esquena d'anar a acollir i estava molt mal, molt malament, no podia dormir ni res i anava amb un massagista, no t'he trellat i vas veure per la tele un quiropràctic que vas veure i vas veure per internet a veure quin quiropràctic estava més proper de Tavernes i em vaig ir a Sigandia, el doctor Mauricio. I va molt bé, jo he anat sempre en ell, ja fa 4 anys que estic així en ell i em va molt bé, molt bé, tinc l'esquena molt bé, molt bé i ara amb la forma d'això del virus també també el poso el sistema immunitari molt bé, amb les defenses perquè les tinc altes i ara val la pena que ho proveu perquè a mi m'ha anat molt bé, ja estic molt bé de categoria i ara vinc que em faci un ajust per tindre una prevenció de la columna i m'ho recomano a tots.